vale, ci Això són d'olivera. I aquí n'hi ha un que s'ha semat una miqueta pobre, que és tot dir, l'haureu vist en flor, perquè bueno, és molt de fred, i això són ametlles. Vale, doncs nosaltres, tots nosaltres, que érem els antics llauradors de Vinaròs, molts sou de Vinaròs, tat? Sí! Els abuelos i tot, doncs bueno, anàvem a plegar al camp, anàvem en estos cabassos, i bueno, anàvem, camarà significava una colla de gent que eren homes i dones que anaven a les finques, que Vinaròs era més menudet, Vinaròs quan era xicoteta tenia unes 7.000 persones, que ara no són quasi 30.000, però entonces tenien molta quantitat, que ara quan passeu pels camps quasi tots són taronges, sí. Pues aquests tot eren garrofers i oliveres. I les càmeres eren el grup de gent llauradora que anaven en els carros i en els baixos, carros no heu vist mai, de carros, poquetes sí. Vegades, però alguns no haureu vist. Pues anàvem, no vaig on anàvem, a les finques, i les finques estaven al millor a una hora o a dos de camí. I clar, què feien la gent vella? Pues dalt del carro, pues cantaven, tocaven. Lala. Això, que és el caragol, i el caragol li cantaven, tot i quan arribaven a la finca se posaven a treballar, replegaven les olivetes, les ameles, tot el que sigui, les garrofes, sobretot a Vinaròs hi havia moltes garrofes. Hi havia molts almacens que quan venien per la nit eren montonades, però montonades enormes de garrofes, hi havia moltes garrofes. I per, quan ja s'aclarava de plega, se tocava el caragol. I el caragol es replegava la gent, perquè ara, tantos, ja que teniu mòbils a vegades, vos toqueu un amic... Aquí toca el timbre. S'ha acabat. Doncs bueno, doncs antes, toca. Miquel. És que estem donant els sentits i ara estem donant l'oïda i diu l'oïda. Entonces va dir, ui, ja tota la que tenien rellotges i això avisava la gent per dir, va, anem on? A dinar, o per dinar, perquè potser un estava com d'aquí a Mercadona, perquè vos entengueu, perquè tots sabeu que a Mercadona, o d'aquí a l'Ajuntament, o d'aquí, hi havia, o la plaça de Bous, i entonces en això s'ampliava molt el sonido i significava tots a dinar, i bum, anaven tots on estaven els carros que tenien el menjar i dinaven. I quan s'acabava de replegar per la tarda, que es tornaven a posar a treballar, tornaven a replegar-ho en això. Entonces, on baixàvem, cap a baix al poble, en els carros carregats, molts, jo recordo, xicoteta, en aplegar els meus abuelos, i portàvem 40 sacs. Els sacs són així, eh? I així pesàvem, com no sé, almenys 40 quilos, no? I posàvem, en un carro posàvem 40 sacs de garrofes. I baixàvem, i tota la càmera, que era la gent, posàvem de 7 o 8 dones, dalt del carro, damunt d'això, pobret animalet, el que patia. Doncs bueno, és igual, això són les camarades, el que nosaltres representem. I els llauradors de altres, els llauradors anaven vestits com elles van. Veus? Mira, veus? Les paletes, veig els colors. No ho és? No, mira. Veu igual, veu igual. Hi ha unes calces ratlladetes, que això les portem a Vinaròs. I les zapatilles, les pardenyes de color granate, també les portem totes a Vinaròs. Portem una toca, veus? Portem una toca, un mocador, i l'únic que portaven d'adorno era els pendientes. Perquè pendientes les dones portaven pendientes, però després, quan anàvem al camp a plegar, no anàvem en sortifes ni en pulseres.
I ara els homes, per explicar a Miguel... Només portarem el pantaló de l'Eco a conjunt, que era de... De pana negra, normalment. Pana negra o... Pana o terciopelo. No, terciopelo. Aquest tipus de roba. ¿Vale? La camisa, la faixa, el mocadoret, que era pel torn de la suor, perquè com estàvem sempre treballant, doncs feia molta calor i suaves i tots de torcades. Les calces, sempre se portaven calces, i les espardenyes. I després portaven les castanyetes, que era ja doncs, per passar-lo bé. Molt bé, els instruments de les camarades, és es comença per aquell senyor, que ell porta una bandúrria. Això és una bandúrria. Després està aquell senyor d'allí fora. Hi ha la guitarra, que tots sabeu què és. La guitarra. I el llaüt, que és com la bandúrria. Passeu, per favor, que vos volen posar els instruments. És que no sé què feu aquí fora. Deuen fumar. Hola. Ai, me pareix molt bé. Doncs bueno, este senyor és la guitarra. I aquí està el llaüt. Molt bé. Una malagueña per la camarà, ja t'ho siguem. No, malagueña no, una vila no, no sé, que aquí està un pas. Va, la camarà. Va, toqueu la camarà. Camarà. Si vols, va, camarà. Va, si vols, va, camarà. Va, camarà. Vinga. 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 I després se toca també una maneta de buit, com això està treballant. Els palos són un menys. Va. Ah, mira, així. Es verde de móvil, es verde de... No, pero en sí.
bueno, fiaba antes una barca de pesca, que es una barca, pues ahora cálcanos por las barcas de pesca, y ahora os van, que van, no os vais las barcas que van a pescar, pues esto lo crearon su abuelo, y a su padre. Y entonces, ya que sale, que el Tarragona servís no només para los llauradors, a servir para los mariners también. Bueno, voleu preguntar alguna cosa? No, és que es volia preguntar, que ahir ballant... Nosaltres si agarrem un caragol de mar, podem tocar? Claro, sí, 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 sí. Veus un paradet. Talla la punteta. Però és molt difícil. I els caragols vos direm una cosa que no sabeu o que no, potser no ho sabeu. Este senyor, un d'ells, i aquell senyor també va anar. Sí. Lo que no van a, estos dos eran más jóvenes. De la altura no vos agarra a ver la truca. Estos niños merecen un aplaudimiento, porque estos niños no viven a dinaros y vos tienen a los camaradas. Bravo, bravo. L'any de 1992 van haver les Olimpiades a Barcelona. O no ho sentit mai? Sí, les Olimpiades. Enguany són a Brasil, no les Olimpiades. L'any de 1992 van estar aquí. I a Empúria Brava, que és ja a Catalunya, van anar tots grups perquè se va recibir la nova Olimpíada. Va entrar en un barco amb una xica, que cabell roig, me'n recordo, que era la Sirenita, de la sirena, i portava la llama olímpica que havia vingut d'on venia la llama olímpica. De Grècia, no? Que és on hi ha de ser, van expressar a Grècia. Doncs va entrar de dins la mar. I el grup de Vinaròs, que va dos Carlos Santos, però us he dit nombrar. Sí, sí. Carlos Santos va demanar a les camarades, a les persones, que anessin a tocar el caragol. I estos senyors, jo també estava i ho veia, sobre el caragol, però jo estava. Estos senyors els van posar dins de roques en punts estratègics de la mar i quan va vindre la llama olímpica se tocaven uns als altres com a... Avisant a la gent que estava arribant la llama. La llama olímpica de les Olimpiades del 92. Això és... Sí, és molt xulo. I va ser l'únic grup fora de Catalunya, perquè Catalunya és Catalunya, pues, en tot el respecte als catalans, que vam anar el grup de Vinaròs i els camarades a tocar els caragols, no a ballar, a tocar com a grup de caragols. La camisa no molesta? La camisa no molesta? La camisa? Si és una camisa! No, el teu pel coll. I el teu quan te molesta, carinyo? Que no t'ha de plegar les alfinetes, a ell també. Quan se li taca així és per les alfinetes. Normalment se porta obertet perquè va a treballar i fa calor. Per exemple, si no va a treballar. I ell balla fa moltíssims anys. Si una persona es comença molt d'hora, ell ho farà. I si no, si vol, no us volen ballar.